Estels i cireres. Les cireres són com els estels amagats en una galàxia propera. Vivim 11 mesos esperant el seu esclat. És tan efímer el seu regne que al final de la primavera els nostres camps s'omplen de lluents cireres com un estel de 1000 estrelles. Avui, sota el Mont Pedrós, no n'hem menjat una, ens les mengem de dos en dos. Amb aquests versos ja volem anticipar que d'aquí unes setmanes tindrem de nou una nova edició de la Festa de la Cirera i, per tant, de nou estarem en ple temps de les cireres. Serà la 31a edició, que serà els dies 27, 28 i 29 de maig del 2016. I bé, doncs us deixem amb unes fotografies dels anys anteriors amb la música d'un grup samboià que va participar en una de les edicions de la festa, que és Reu.